família el meu pare vivia a Andalusia i vivia a un poble que era molt petit. Llavors, allà els que manaven eren els fascistes i potser eren 3 persones del poble que eren els cacics, que eren els que tenien els diners. Llavors el que el meu pare explica és que quan anaven a buscar, per exemple, pa, trucaven les bàscules perquè així feien com que pesava més i s'emportaven menys pa i es quedaven el pa als rics, o sigui, ells mateixos es quedaven el pa que els hi sobrava. M'expliquen això. Llavors el que feien era anar al poble del costat a buscar el pa perquè allà les bàscules se suposa que no estaven trucades. I ara aquestes persones encara estan vives perquè són de la postguerra, o sigui, el meu pare no és tan gran, i el meu pare explica que, clar, que quan se les troba doncs és una miqueta incòmode trobar-se-les perquè, bueno, i vulguis o no, té una miqueta de rancor amb això, no? Perquè ells han passat molta gana. Llavors també el que expliquen és una altra història que també anaven a collir olives, les olives que sobraven, quan es feia la recollida d'olives anaven a recollir el que sobrava, però si l'encarregat els hi veia, doncs li treia les olives. I un cop una senyora estava agafant també gespa per una cabra i expliquen que amb una destral li van tallar els 4 dits de la mà, a l'encarregat també. I expliquen que aquest home, que és l'encarregat, és el cosí del meu, no sé si del meu avi o del meu pare, però bueno, que és família nostra, o sigui, que té el mateix cognom, i expliquen això i que ara els veu pel poble i els hi saluda i els diu ai, el meu cosí i tal, no sé què. I clar, el meu pare li diu ara som cosins i feia anys no érem res, no? I aquesta persona li va contestar, bueno, eren altres temps, no? I bueno, el pare diu, sí, però tu no has passat gana, no? Bueno, i això és tot. I bueno, i a la meva àvia, que també per problemes de diners i de medis, va tenir 9 fills i dels 9 se li van morir 3. I els va tenir tots a casa sola. I bueno, era una persona que, per exemple, vam tenir una veïna que també es va posar de part i no li donava temps d'anar a l'hospital i la meva àvia va anar a atendre-la perquè havia tingut tants fills ella sola que es diu que es lligava el nus del cordó umbilical i tot ella mateixa perquè no tenia cap medi, no tenia cap manera de fer-ho. I bueno, i a vegades el seu marit, doncs jo què sé, potser ella estava a la casa i el seu marit estava a l'altra casa que tenien al camp, és que era tot una miqueta així. I bueno, crec que ja està.